días, ¿cómo estamos? ¿Todo bien? Bien. I és bon dia, com estàs? Estàs bé? Hem fet moltes obres, inversions i hem arreglat molts districtes i carrers de la nostra ciutat, però ninguna injecció econòmica tan potent com la dels successius xecs comerç a disposició dels ciutadans i de les ciutadanes. Tenim un centre històric referent, tenim una zona comercial que és tota la ciutat de Gandia, atraient, que ha de seguir exercint aquesta capitalitat i lideratge de la de ser una de les ciutats comercials més importants de la Comunitat Valenciana. I en aquesta línia van les nostres polítiques comercials. Ajudar en la digitalització, en els nous hàbits de consum, però també en noves línies per a que els negocis continuen mantenint-se oberts i aquest pla d'alts en persianes que estem preparant des de l'Ajuntament de Gandia. I una modificació de les ordenances de convivència i d'ocupació de via pública per a que siga possible arreglar les façanes d'aquells locals que no estan oberts. Ens va seguint dues coses, l'experiència de lo que hem fet tots aquests anys i les moltes coses que ens queden per fer, que són quasi tan apassionants o més apassionants inclús que les moltes que hem posat en marxa. Hi ha moltes línies en marxa per a seguir obrint locals, per a seguir mantenint negocis, per a la transmissió generacional dels comerços i, per què no també, per a la fidelització de cada vegada més compradors i més usuaris amb polítiques públiques d'aparcament o d'arreglo d'aquest parc Ausiàs Marc amb un projecte emblemàtic de xoc singular de Gulliver, la revitalització de l'edifici de Correus o el parc del final del Passeig de les Germanies en Rois de Corellà com a espais aprofitables, per a que mentre es compra hi hagi també una experiència on els ciutadans i ciutadanes puguen deixar als seus fills fer que els joves disfruten i que els no tan joves puguen gaudir de l'espai públic. Hem marcat el camí perquè per a nosaltres el comerç sempre és important i fonamentalment també en estos anys difícils que hem viscut i en estos que venen ara, plens de reptes, però sobretot plens d'oportunitats.